Hola, jo sóc la Natàlia Prior I jo l'Alba Candel. i representem el Ballet Juvenil Ensemble. Us volem convidar a veure el que hem preparat amb motiu de la Fira Modernista. El divendres, a la recepció d'autoritats, el grup 3 faran una peça de dansa contemporània que es diu Vitrall, on els protagonistes són els vitralls modernistes. El dissabte, el grup 1 i grup 2 faran una peça de dansa clàssica que es diu Polka, als Jardins de Vilaflora. I diumenge el grup 3 repetirà la peça Vitrall al Cafè Teatre, al Plaça Universitat, i el grup 1 i grup 2 faran una peça que hem estrenat especialment per la Fira Modernista, que es diu Banyistes, que està inspirada en els banyistes de l'època modernista.